Entre els seus murs vaig viure la meva infantesa. Va ser allà on tancava els ulls i somiava en viatjar, en veure món i alhora estar a prop dels qui més estimo. Mura que em convencia una vegada i una altra que tot és possible. Soc Ignasi Cosidó, benvinguts a l'Amlighting. L'empresa va ser fundada l'any 72 pel meu pare, començant amb una petita botiga i serveis d'instal·lacions elèctriques a Terrassa. L'AM és una empresa molt gran on hi prima l'ambient familiar, on tots tenim un nom, tots ens coneixem i tots sabem el que fa cadascú. Desenvolupem, dissenyem, fabriquem i industrialitzem sistemes d'il·luminació tècnics arquitecturals. L'ambient de l'AM, diguem-ne, que és una de les coses que crec que més valorem els treballadors. Molt tenaç en aconseguir el que volia. Jo li vaig deixar, diguéssim, el relleu amb ell. La companyia en aquell moment estava amb un nivell d'internacionalització entre un 20 i un 25%. Actualment estem entre el 75 i el 80. S'ha consolidat com un gran líder dintre la companyia. L'Ignasi és molt proper i és un cap que sempre té la porta oberta per tot el que vulguis explicar, dir, opinar. Les gerències no sempre són així. A vegades són més impositives o diguem-ne que deixen poc marge, no? I amb l'Ignasi aquesta sensació és així. Ens diferenciem a través del producte buscant una compensació, no només en un d'aquests punts ser el millor, el que és el disseny, el que és l'enginyeria, el que és la tecnologia del producte. Dintre d'una mateixa família tenim un gran ventall de possibilitats, tenim bon disseny, que tenim bon preu i al final tota aquesta suma de factors és allò que fa que els nostres productes siguin competitius. Coneixent la gent que hi ha aquí, jo crec que hi ha un gran futur per l'AM. Els esperen molts èxits si continuen treballant com ho estan fent fins ara, que segur que ho faran. Per mi la felicitat realment és que els altres siguin feliços, i amb això en tinc prou. Mura jo crec que ha sigut punt de partida de tots els meus somnis. On el temps no passa, és un lloc on realment un té temps doncs, de disfrutar, de descansar, de reflexionar. Per nosaltres, d'alguna forma, ho és tot, no?